Bon dia, Wallers! Avui anirem a una aula per explicar l'acord d'Estudis o Learning Agreement, aquell document en el qual el tutor d'intercanvis i l'estudiant acorden quines assignatures farà aquest a l'estranger. Som-hi! Es poden donar dos casos entre assignatures. En primer lloc, l'equiparació o convalidació d'elles és quan l'assignatura de la UAB amb la de la Universitat de Destí s'assemblen pel que fa als seus continguts. És com si fessin un match de Tinder, per exemple. I, en segon lloc, les assignatures sense equiparació són aquelles que tu t'agradaria fer de l'estranger però vegis que no s'assemblen amb cap d'aquí. Doncs mira que sàpigues que és possible posar-les en el teu expedient acadèmic i el màxim en nombre de crèdits del que se'n podran fer d'aquest tipus és de 30. I també hi ha un mínim de crèdits necessaris a cursar, tant siguin amb assignatures amb equiparació o sense, el total d'ells. Per una estada anual has de fer com a mínim 30 crèdits, superant-ne 20 d'ells. I per una estada semestral has de fer 15 crèdits com a mínim, superant-ne 10. I hi ha una sèrie de passos que us ajudaran molt bé a organitzar-vos. En primer lloc, aconseguir les guies docents amb el llistat d'assignatures, pel que fa tant a la universitat de destinació com a la teva, per així poder-les comparar i veure quines puc equiparar i quines no. En segon lloc, contactar amb el teu tutor coordinador d'intercanvis. Un cop ja tens clares les assignatures que vols fer, li fas una proposta per començar a negociar-les i a determinar quines seran les que posaràs en el teu acord d'estudis. Deixo uns enllaços a sota per les instruccions que té cada facultat, o si no, també pots parlar amb la teva gestió acadèmica, ja que cada facultat té un circuit diferent per arribar amb el tutor d'intercanvis. Si el tutor accepta la proposta, ja podem anar a tramitar l'acord d'estudis. En el meu cas, li he fet una proposta de 4 assignatures, de 6 crèdits cada una, en les quals dues s'han pogut equiparar amb les d'aquí i dues no. Doncs som-hi, anem a tramitar l'acord d'estudis. Ja veureu que realment és molt senzill. Tornem a entrar al CIA, posem el nostre NIU i la contrasenya. Hem d'anar a baix de tot, on posa acord d'estudis, i entrem a dins. Ens apareix aquesta pestanya. Hem de posar el títol, el codi, el període i els crèdits. El títol de l'assignatura el posarem amb l'idioma en què ens l'hàgim trobat a la guia docent d'allà. I només posarem els còdics en aquella en què es pugui equiparar amb la de la UAB. I posarem el codi, òbviament, de la UAB. Marco que vaig al primer semestre, que són 6 crèdits, i les vaig afegint una per una. I ara podeu veure com les 4 estan aquí posades a la taula. I aquí tenim el quadre de l'esquerra i de la dreta. Hem de poder fer el match, que es casin tots plegats. Comencem per etnomusicologia. Nosaltres l'hem de trobar escrita per poder fer el match. Mira, està aquí, perfecte. La gravem. Passem a la segona que hem d'equiparar. Història contemporània. Aquí, perfecte, les dues que equiparàvem ja les tenim posades a la taula. Ara falten les altres dues. Què farem? Com que no ens apareixen al quadre de la dreta, clicarem on posa Fes clic aquí per cercar-la. Li donem a cercar i a reconeixement de mobilitat, aquesta és la que ens interessa, posem el títol de l'assignatura i llavors cliquem en aquesta bola i on posa la quadrilla de castellà i anglès, fem lo mateix. Li donem a acceptar i inserir assignatura a la llista. Podem veure que la tenim aquí mateix. Bueno, l'equiparem, òbviament, i queda English Literature. Molt bé, ja veiem com les tenim totes assignades. I en l'últim apartat, per poder imprimir l'acord, hem de ficar l'idioma que esperem nosaltres tenir abans d'iniciar l'estada. Jo em proposo tenir una U, perquè a l'estiu faré un intensiu i així no aniré ja, doncs, a l'aventura, que podem dir. Posem la data prevista d'inici, hem mirat el calendari, m'aniria bé començar l'11 de setembre i acabar el 19 de febrer, que és quan acabaran les recuperacions per si n'hagués de fer alguna. Aquí poso la web del catàleg de les guies docents de la Universitat de Destinació, molt important, i el tipus de mobilitat. Li dones a gravar i llavors aquí podem veure el detall de totes les assignatures posades i el nostre acord de la UAB. Un cop tramitat l'acord d'estudis, quedarà en estat pendent del tutor. Aquest simplement l'haurà de validar i a tu el podràs descarregar, els dos el signareu i l'enviaràs a l'oficina d'intercanvis de la teva facultat. Tot això semblen molts passos, però són 3-4 correus, ja veureu. I encara no estem, calma, 5è pas. L'oficina d'intercanvis t'avisa tu un cop hagi validat l'acord d'estudis perquè puguis anar al CIA i descarregar el Learning Agreement, que no deixa ser el mateix acord, però en anglès.
En aquest moment tu també el signes amb el teu tutor via telemàtica i ja el podràs enviar a la universitat de destinació. Seguint les instruccions segons cada facultat, eh? Recordeu, no totes el circuit és aquest. A veure, també pot ser que tu només hagis de donar el teu vistit blau en el CIA i llavors l'oficina d'intercanvis de la teva facultat ja ho envia a través de l'Erasmus Without Paper. Per això és important informar-se i mirar bé els correus que t'envien des de la gestió acadèmica. I últim pas, però no menys important, faltarà la firma de la universitat de destinació. Per tant, envieu una mica abans, no espereu a l'últim dia, perquè un cop ells ho validin es podrà donar per finalitzat el Learning Agreement. Ja estarem. Així que, sobretot, amb temps, que més d'un s'ha quedat sense anar d'Erasmus i no volem nois que sigueu vosaltres. Algun dubte? Perfecte.